la gent de la plataforma Maria Blanca de Terrassa portem la lluita al nostre ADN, perquè som i serem. A Terrassa clareja urgències, llums blanques, paciència en penitència, cadires juntes, mirades cansades, la nit està llarga i encara no s'acaba. Situación se ha vuelto desesperante en el Hospital Universitario Mutua de Terrassa. A l'Hospital Universitari Mutua Terrassa, lliteres que esperen allò que mai arriba, i al Consorci Sanitari de Terrassa ressona el rumor, falten mans sobre dolor, llistes d'espera que no Totes les tenen mans que teníem aquest 2024 i que s'han perdut el 10 de juny. però la salut no és negociació. Terrassa t'espera, fila de cabals, Olesa de Montserrat i Rubí sortirà, perquè la vida no es pot ajornar. Passadissos plens, contractes d'un mes, altres que marxen i no tornen després. No són xifres en un informe més. Els sanitaris que volen... 11 d'abril, a les 11 hores, a l'estació del Nord, gran manifestació per la defensa de la sanitat pública. Veïnes, veïns, gran manifestació a Terrassa per la defensa de la sanitat pública. Terrassa surt al carrer a defensar la sanitat pública. A les 11 hores, a l'estació del Nord, a l'11 d'abril, Terrassa surt al carrer, gran manifestació.